fui así a bestiar a taula i vingut a descobrir Restaurant El Telero, un restaurant amb molta història que ens van a contar ara mateix el seu gerent, Raúl, i que està esperant-nos a la cuina, als fogons, també la seva dona, Dora. Així que anem pa cadí. Want me to turn my heel and forget you? All I know it can't be done. I'm only asking once, would you let me take a minute of your time? You might just be surprised at where it gets you. All I know I'm in it for the ride. But you don't care if you hurt me. Destí a la taula i estem asseguts amb Raúl, el gerent del Telero. Recordem que gràcies a Destí Safor, l'associació d'hostelers de la comarca i, per supost, els millors restaurants que estan així adherits. Raúl, què tal? Bueno, és un plaer estar sentat en este restaurant, un raconet xicotet al centre històric, en una màgia que té, en una cultura vinícola increïble. Conta'ns un poquet, què feu així? Quant de temps porteu? Bueno, sí, portem, nosaltres particularment, ja portem 17 anys, però lo important és la història d'aquest restaurant. Este restaurant porta des de 1886, no com a restaurant, però sí com a negoci obert. En el 1986 la Cambra de Comerç li va donar un certificat com a establiment centenari. A meitat de segle passat va començar com a bodega i a meitat de segle passat se va convertir en una tasca bodega, és a dir, tu venies així, venies una marraixeta, el tiraves un litre de vi i de pas el fes una picaeta. O sigui que així anava a ser el Telero. Un vermudet, tu te fes un vermudet, una picaeta i t'emportava la marraixeta de vi negre, de misteleta, de lo que fora. A més, s'està molt a gust així perquè l'entorn és increïble i propícia, no?, a beure un bon vi, a fer-se un bon dinar, un bon sopar, perquè vosaltres porteu així, a nivell ja personal, tu agafes el restaurant ja fa uns quants anys, no? 17 anys, en el 2005. Negoci familiar. Sí, sí, en aquests moments la meva dona, el meu fill i jo estem així, a banda n'hi ha més treballadors, però en principi és un negoci estrictament familiar. Què tipus de cuina feu al Telero? Fem una cuina mediterrània, fem una cuina de mercat. Nosaltres intentem mantenir molt vives les tradicions, coques de dacsa, espencat, arrossos, és a dir, la fideuà de Gandia. Intentem mantenir vives les tradicions. Però a banda, pues, bueno, també tenim inquietuds i entonces busquem que el producte, pues, tratar-lo molt bé i inclús donar-li un toc de modernitat a alguns productes perquè ja no siga lo de sempre, perquè no siga el restaurant de platja directament, sinó que vingues així i tingues un plus añadit. Raconet per a descobrir el menjar més autòcton fet així, productes de qualitat i de la comarca, no? Correcte. Bueno, també parles dels vins, perquè estem comprovant ja no sols en la decoració, sinó que teniu un bon maridatge de vi. Bueno, la veritat és que el vi va néixer en el Telero, ja el dic, que primer era una bodega i després una tasca bodega. I llavors era impossible no continuar en ell. La veritat és que els vins per nosaltres són molt importants. Tenim totes les denominacions d'Espanya, algunes denominacions estrangeres, però tenim bàsicament, sobretot, denominacions valencianes. Tant en blanc com en vi negre, denominacions tant de la zona d'Utiel-Requena, de la zona de València, la zona d'Alacant. Nosaltres intentem treballar molt bé el vi, també perquè ens agrada molt, i això sempre és un plus i el dona molta més facilitat a compartir amb els clients. I tu que portes tant de temps així i que un poc coneixes els vins, coneixes la trajectòria dels vins, què t'agrada més, el blanc i el tint? Quin tipus de vi o recomanes que podria ser millor per a la cuina del Telero, per exemple? A veure, per a la cuina del Telero sempre seria millor un blanquet perquè el 80% són coses que toquen el peix o toquen la verdura. Però també n'hi ha carns, n'hi ha arrossos de carn, també es pot treballar el tinto molt bé i a més n'hi ha molta gent que li agrada el tinto. Lo important és buscar pel plat que tu has demanat un poc que s'acople, és a dir, el que es coneix com a maridatge. Seria buscar, si és un arròs molt suau, un vi que siga més afrutat, amb menys barrica, un poquet amb més acidez perquè el neteja la boca, o si és un bon tros de carn, doncs potser buscar un vi més maur, amb més potència, amb la fruta més roja, amb més compotat. N'hi hauria que mirar, sempre es pot acoplar alguna cosa dins dels teus gustos personals. Si són blancs, n'hi ha blancs que són molt de l'any,
que són vins frescos, vins que t'esprens i automàticament el neteja la boca i el t'apeteix prendre un altre traguet. Però el mateix que passava en el tinto, pots buscar vins que tinguin o bé una criança en les seues lies, una criança en barrica, i entonces ja pots acoplar-los a plats inclús de carn. Mm-hmm. Perquè un vi blanc en barrica, si tu el servires calent, ja ho estancats, el pareixeria un tinto. Mm-hmm. Bueno, veig que tens nocions de vi molt arrelades i tens ahí una cultura increïble, eh? Home, m'agrada, ja t'he dit que m'agrada el vi, entonces això sempre, sempre és un plus añadit. Sí. Quin tipus de tast anem a provar avui, així ens vas a cuinar o ens va a cuinar la teua cuinera? Bueno, hem cregut que el més tradicional de la cuina d'ací, de Gandia, llevat de la fideuà, són les coques de dacsa. Entonces anem a fer unes coques de dacsa i anem a fer les dues més tradicionals, la de tomaca, tonyineta, ou d'ur i anxova, i la coca de gamba amb bleda. Quin vi tindria ese plat? Jo avui, quin posaries? Jo avui, com estem parlant, que són coses de peix i verdures, pues, ha triat un vi d'ací de la zona Fontanars dels Alforins, Bodegas Trilogia, i es diu Trilogia Blanc. Diu Trilogia Blanc perquè porta tres varietats, porta Sauvignon Blanc, porta Verdil i porta Moscatell. Pues hasta la Vall d'Albaida ens hem anat amb el vi i ara m'agradaria, Raül, si no t'importa, que em presentes a la cuinera perquè ja tinc ganes de veure aquesta elaboració d'aquestes coques de dacsa, si el pareix anem, si pareix, i me la presentes. Anem allí? Sí? Anem allà. Anem allà. My cheese piece of pie to where it gets you. La cuina preparada, ¿no? La cuinera. La cuinera, por favor. Hola, hola, ¿qué tal? Muy de gusto. Bueno, os presento a la cuinera Dora Monzó Escrivá. Es la que vos va a enseñar hoy cómo hacer una coca de dacsa. Una buena coca de dacsa, auténtica de así, de la comarca de la Safor. Sí, a més, en moltes varietats, ¿no? Porque les coques de dacsa no només son de tomaca, también tienen varias varietats, ¿no? Sí, una, a part de la de tomaca, l'altra molt típica és la de gamba amb bleda, que ja la faré. Que bo. Bueno, estem desitjant d'entrar en la cuina i que ens mostres com es fa una autèntica coca de dacsa i el seu condumió. Anem pa cà dins. Drinking with your girls when you come through, but every time you do, we fight. I'm only asking once, can we not do this? I don't wanna fight all night. I'd rather kiss your lips and undress you and take you on your favorite ride. But you don't care if you hurt. Bueno, ja estem així, preparats en esta cuina, en este obrador, on ja tenim tots els ingredients preparadíssims, Dora, per a que ens cuinis aquestes coques de dacsa. Primer, imagine que farem les coques, no? Sí. Com veus, així tinc preparat ja tots els ingredients de les coques. L'aigua, l'oli, farina de dacsa i farina de blat. Uh-huh. I un poc de sal. I un poc de sal. No li fa falta més. No li fa falta més? Pues anem a començar, si te pareix, i a veure com... Com es fan? Perquè, clar, nosaltres sempre les hem comprat al supermercat o a les pastisseries, però mai les hem fet, o almenys jo no les he fet a casa. En casa així s'han fet des de sempre. Bueno, primer posem l'aigua, l'oli i la sal. Me dius que aquestes coques són típiques de l'hivern o ho feu quan hi havia mal temps, no? Més d'hivern. En moltes cases, el dia que feia núvol, feien aquestes i les coques escaldades, que avui en dia pràcticament no es troben més que en algun puesto molt... Quina diferència hi ha entre aquestes coques i les escaldades? Aquestes també són de massa escaldada, però la diferència és que les escaldades sols es fan en farina de blat. I en vez de, bueno, és molt pareguda la massa, però l'altra és farina de blat. Vale. Ara posem, i quan tals el bull, ja li añadim les farines. Les farines, molt bé. Bueno, pues ja està en moviment. Quant de temps té que estar més o menys ara? En el moment que alça el bull, ja està. Alça el bull significa que un poc està en... Bollint, l'aigua i l'oli bollint, entonces ja... Lleves el calor i añadis les farines. I continues a donar-li voltes, no? Per a que s'amasse.
però sense calor. Sense calor. Sense calor, ja. Ah, el calor ja el que té... Perquè si hi haguera calor, què passaria? Que es tallaria el que és l'oli amb... On? No, que la massa ja quedaria més com... no sé. Sí, d'una altra forma, no seria l'original, no? Sí, correcte. Mm. Esta massa s'ha fet sempre a l'aigua calenta i a massa. Mm. Com bé has dit abans, tenim o tindrem dos tipus de coques, que són les de tomaqueta, no? Les de tomaqueta porten tomaqueta fregida, sí. Després tonyineta, sí. Ou dur, que encara no l'hem tret, sí. I anxoveta, que això a última hora es treu també de la càmera i quan la tenim torraeta la posem damunt i ja està. Perfecte. Val? I després la segon part. La segon part és la coca de gamba ambleda. La coca de gamba ambleda és fer un sofregit de tomaqueta, cebeta, allet, sí. Després la bleda i el gambó. El gambó, la gambeta, sí, no? Que es menja sencera. Eixa gambeta antes la venia quan era realment gambeta de riu. I avui en dia en el sur, per Andalusia, també la fan, sí. Però és el camaró. Les feien fregidetes o torretes, les posaven en un cartutxo i en cucurutxo i tu les compraves i te les menjaves. Te les menjaves així, com a pipes. Sí, sí. Avui en dia es veuen molt, mm-hmm. Es gasten pa quatre cosetes i ja està. Mm-hmm. Pues això, i això es bull, sí. la bleda, no? Imagine que... Va tot sofregit. Va tot sofregit. Ah, molt bé, perfecte. Sofregim la cebeta en la llet. Tota la vegada? Ceba ja i pues, pràcticament pots posar l'all un poquet antes, mm-hmm. Depèn de costums. Així ho posem al mateix temps, perquè li dona prou temps a que sofregisca. Dora, això està ja bullint, no? Això, ja tenim l'aigua bullint. Sí. Parem, llevem la temperatura i parem. I ara, com vos ha dit, tirem les farines. Les mescles, no? Sí. Les mescles de farines. Va tota una. I li donem velocitat. Però tinc que donar-li un poc més de velocitat. Després, una vegada estiga la massa, fas tu la forma, les amasses, o com fas la coca, realment? Mira, primer la mesclem així, ben mesclat. Sí. I després ja la treballem un poquet. La treballes, no? En aquest cas, com és molt poc, hem d'ajudar-la per fer la mescla. Perquè si no, se mos queda als costats la farina. Se queda pegada al voltant de... del recipient, no? I a llenar... Sí. Les quantes poques quantitats jo ho he fet perquè l'acostum la faig sempre així, però quasi val la pena, quantes poques quantitats, però... La veritat és que els aparells que ara tenim faciliten molt la cuina, no? Més o menys. Ja està, sí. Més o menys amassada, no? Sí. Ja. Pots passar un poc de farina? Que no me la porta. Comencem ja. Això és com si fos una pizza, no? Esa massa, la massa, més o menys, és igual, o...? Pareguda. Totes les masses fetes amb farina tenen... Ara, a l'hora de treballar-la, poses una base de farina per a que es mescli i se puga amassar bé, sobretot, no? Que no se m'apegui. Ah, exacte, vale? Exacte. Uh-huh. La farina no és per integrar-la, la farina és per poder treballar-la. Simple per a treballar-la, sí. Perquè si no la treballes un poquet es queda tota... Quant de temps més o menys estàs ahí? Que la deixes integrar. Ah, molt bé. Ja està. Doncs ja està. És ahí una practicadora que se nota que no ho has fet mai en la vida, eh? No, sabes que esta setmana passada me vaig preparar com a mil. Com a mil? Que barbaritat. Una vegada... tenim la massa feta, uh-huh. Ja,
les mongers. I allò que estàs acostumat a fer-ne tantes i tantes, quantes n'hauràs fet en esta vida de coques de dacsa? Moltes, incontables, perquè en ma casa se'n solien fer. Sí, sí. És un menjar prou recurrent i fàcil de fer, que sí. No té molta faena i al mateix temps que és resolutiu, no? Sí. Per a tota la família... Correcte, en un moment tens fet preparar això, va fer moltes coquetes i no se'n mengen tantes, això ompli, és un menjar que ompli. Entonces, depèn de la ganeta de cada un, pues... Ja, normalment dic, jo me'n menge tres, jo me'n menge dos, ara, quantes en menges? Però és que ompli prou, saps? Sí, correcte. N'hi ha qui se'n menja quatre o cinc, n'hi ha cada un, en cada casa n'hi ha... Sí, perquè a banda de lo que plena, no, la massa, el condumio que porta és important. Segons el relleno que li poses, la cantita que li poses, pues... És un menjar tradicional d'ací, no? De la comarca de la Safor. De fet, hi ha llocs on no trobes aquest tipus de coques, altres localitats, sobretot per València, no? O per Alacant, o un altre tipus de coca, no? Ja no és tan concret, sinó ja, un altre correcte, tipus. Correcte, n'hi ha altres tipus de coques segons on vagis. I per lo que dius, antes la massa, has dit que la massa sí era pareguda a la de la pizza. Mm. Esta massa no porta ferment ni res. Mm. Entonces, ni llevadura, no, ni ferment, res. La llevadura, no porta llevadura. Mm. Entonces, no infla. Esta lo que li passa és que si te la deixes ahí, si el descuides... Sí que pot... No, se te seca. Ah, se te posa. I ja no la treballes bé, ja no... Uh-huh. Per això jo poso el drap i va sempre tapant-la, inclús en un plàstic, perquè el caloret es mantinga, que no l'espanyi, però que tampoc és... O sigui, que no estiga, que no haga de fer la temperatura ambient, no? Que no. Per a que no se seque. Sí, exacte. Sobretot l'aire sí. I això. Ja tens la pràctica de fer les boletes, vamos. Sí. Quantes coques hi seran així ara mateix? És unes 8, unes... Bueno, jo comptava unes 10, pues sí, paregut, sí. 11 m'han eixit. Sí, molt bé. I després que algunes queden un poquet més menuda, per exemple. Estes es veuen un poquet més xocotetes, quan les sobretot quan les formes, és quan te'l dones compte que, que se t'han quedat un poquet més. En moltes cases avui dia ja tenen un aparatet per plastar sí, en la mida i tot, no? Tenen un aparatet per ahí, que tu poses la boleta baix i la plastes. Sí. Jo tinc un de professional, que també. Però en casa sempre s'han fet. Anem a veure com es fa a casa, que és realment on els nostres espectadors van a fer-ho, segur. N'hi ha qui les fa entre dos plàstics, n'hi ha qui les fa directament a la... i les aplasta en una cassola. Mm-hmm. Hi ha que deixar-les prou finetes sí, o...? Sí, veus? I a mi l'ha fet ahir directe i es veu que en els guants d'això no la podia separar. Està quedant perfecta, Dora? Això ja estaria, mira, a un plat i ja està. Molt bé. Quan veus els bordes superguapets i superben fets, és ja perquè... Ja no dona de si, no? No, en la casa la persona que està fent-les diu... Pues a mi m'agrada que queden més guapets, més fina. Si li dona igual. Pa mi, si la veig aixina, la veig més rústica. Exacte. La talles en un tallapastes i mira que guapa. I mira que bé ha quedat la coqueta, molt bé. Perfecta. Es posen un plat i ja tindríem la coca feta. Molt bé. Vale, si voleu ne fem una altra, les fem a la planxa. Clar, així naveguem un poc el resultat. O vols que fem primer el relleno i després la... Anem a fer el relleno i després ja fem les coques a la planxa, si et pareix, vale? Ne faig una altra en un moment i així vale. Tenim... If I could take you back to my youth,
and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In a moment I hung desperately. The other ring of my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told me. Que vaig agafant calor, que a poc a poc agafe la temperatura ideal per a fer ese sofregit. Correcte, així darrere tenim tot preparat per anar posant dins. Molt bé. Posem la llet. I ara, com la llet comença a sofregir, pues, ja la ceba. Sí. Que té, no? Sí, sí. Això és una mescla mar i campo. Mar i muntanya, no, mar i horto, com la majoria, sí. Perquè va per qualsevol elaboració, si ho posa. Per al contrast, no? Per a donar-li aquest punt. Que important és un bon sofregit, Dora? Per a que siga tots els menjars que es facin un bon sofregit, és essencial, no? Per a que siga bo. Sí, és a veure, n'hi ha gent que diu, jo és que la ceba no m'agrada. És important, la ceba. Jo crec que una casa o un restaurant sense ceba, per mi no li falta algo. És com la truita de creïlles, no? Qui li agrada ceba i qui sense ceba? Tu eres de ceba, no? Jo soc de ceba. I de prou ceba. Per a que estiga ben gustosa, no? Sí, sí. On te ve a tu el gust per cuinar? De tota la vida, des que vas ser menuda, t'agradava cuinar? O has tingut que fer-ho per situació laboral? No, el gust per la cuina sempre ha tingut. Sobretot jo crec que ma mare no deixar-me acostar-me als focs era encara un poc més... El va agarrar com més força, no?, per a dedicar-te a això, no?, que és la cuina. Portes molts anys als fogons? 17 anys. 17 anys. Ahí és res, eh? Sí, però el meu món no era este, això era el meu món. I era infuturible, sempre havíem pensat, tant Raül com jo, que això era algo de futur, però que nosaltres solen ser els xefs executius, res de clavar-me. Però es va donar l'ocasió, es van ajuntar ahir diverses cosetes i mos van tirar de cap. Quasi que vaig a posar molt poc oli, vaig a posar primer la tomata que la pera. Que si no em fa el sofregit en la llet i la cebeta. La cebeta, sí. Perquè no se mos agarra. Anem a tirar la gambeta. Tirem la gambeta? Sí, perquè així no la sofregim i després és que la bleda això no solta més au ja. Ah, clar. Entonces ja no som sofregits. Ja seria més bullir que sofregir. Correcte. És que depèn de com tingues els productes, doncs val la pena fer-ho d'una manera o d'una altra. Així que li podem pujar. El pimento al roig el hem de sofregir i si mos fa líquid ja el tenim, el de sofregir. Bueno, pues ara ja. Lo fácil que es el primer mejunje que posem a les coques, no? Sí. El primer mesclat que és tonyinya, tomaca i au, i este que és més complicat d'elaborar, el de gamba en bleda. Sí. Sobretot per tot el que comporta. Sí, a veure, puc fer algun altre més fàcil. Quin tipus més de relleno per a les coques podem tindre? Pues mira, en ma casa solia fer-se també molt un de ceba i sardina. Sardina de bota. Sí. Que és com sardina salada o...? Sí, és una sardina salada. Doncs tallem la ceba, la posem a sofregir, cebeta en juliana, la sofriges ben sofrigeta i quan ja està ben poixeta, li tires en prou oli, li tires una sardina a dins. Una sardina sencera, no fa falta. La sardina la fas, fregideta en tot. En ma casa s'apartava la sardina, ni a casa que s'obre. Que l'afegis, no?
Jo en el gustet que té la sardina ja és suficient, ja que dona la seva. I és perfecte. Bueno, pues això ja és... Ja és el que seria sí. Un poc la elaboració. I ara deixar-ho caure. Quant de temps més o menys té que estar a Xina? Uns 10 minuts. 10 minuts a foc lento. Sí, que es faça tot ben fetet. Molt bé. I això seria un poc el sí. Que aniria dintre de les igual, copes. Ja tenim el resultat, este preparat que ens has fet, esta sí. Gamba en bleda, que ha quedat exquisita. Acabar ben poixeta, poc a poc. Bueno, això sabrà, buah, increïble en el fumet que l'has posat. Ah, després la tastarem. Ah, després la tastarem. I ara sí, és el moment de fer a la planxa les coques, les no? Les coques, correcte, anem allà. La planxa ben calenteta. És volta i volta. Un poc més, de volta i volta. Tens que donar. Tens que donar més bé per a que... Sí, perquè la massa es cova. Pensa que la farina que està pràcticament crua. Crua, clar, clar. Si no clar. La cous... Diuen que són les millors coques que s'han provat mai, s'aproven així al Telero. Això és veritat, Dora? O tu has provat coques millors que així? Jo les que jo faig, per mi són les millors. Són les millors, en veritat. Després, contra gustos... Colors. Colors, sí. Bueno, a més, el producte essencial és, al final és boníssim, és a dir, que és un cert, és un cert segur, perquè tot el que utilitzes així és de primera qualitat i té que estar bo, és precís. Procurem tindre tot el producte que siga el millor que podem. Mm-hmm. Així, per sort, aconseguim tindre prou producte de l'horta propet, lo qual... Cuideu molt, sí, no?, la qualitat sí, de... Procurem tindre, pues, si busquem un producte, la querella per a fregir, pues, vols aquesta querella per a fregir, el que te la porta vas a comprar-li. Uh-huh. El que aconseguissis que t'ho porti, vas. Que una altra cosa no te la porta esta persona, vas a un altre puesto i te la... Uh-huh. Que t'ho aconseguis. Sí, que al final vosaltres també, els proveïdors, els teniu fitxats, no?, per a que siga de qualitat i efectiu, no?, que al cap i a la fi és el que importa. Mm-hmm. Bueno, doncs pues això està, ja quasi, quasi està en un flan, sí. Un poquet, i això és bona senyal, no? Sí, sí, quan infles que ja pràcticament està cuita. Ens agarrem així uns platets per a posar-les. Teniu preparats fins als mínims detalls, eh? Les bandejeres per a les coquetes, per a la presentació... En aquesta cuina tens que tindre-ho tot. És tan xocoteta i està tot tan apretat... Però teniu de tot, teniu de tot? Tot. Sí. No falta detall en la cuina. Si no és aixina, no podria... Això no podria funcionar. Exacte, exacte. Veure, jo crec que aquestes ja... Ja està, no? Sí. Molt bé. Ara anem a muntar-les, no? I ara muntarem. En aquest cas muntarem primer la de gambeta. Molt bé. En el seu suquet. Bueno, que suquet més sí. Exquisit, té una pinta increïble. Se nota que ha estat reposant, ha estat com diguem així fent xup-xup, perquè vamos, s'ha impregnat molt bé la bleda, s'ha integrat la bleda, la gamba... Molt bé, perfecte. Exacte. I això ja tenim una ahí. Sí, això no necessita més. Més. Simplement nosaltres li posem... Un poc de decoració, un no? Un poc d'herbeta... Quina traça tens, Dora, per a fer aquestes coses, eh? Clar. Això ja la tindríem acabada. Acabadeta, sí, molt bé. La feina s'ha fet tant, doncs sols és emplatar-la. Vale. I ara anem en la bàsica. En aquest cas, tomaqueta... Tonyina, ou dur i anchoveta. I l'anchoveta. Vale? Comencem amb la tomaqueta. A la base li posem la tomaqueta. I aquí li irà posar-se també, a part de la tomaqueta i això, un poquet de maonesa. Ah, sí? Això ja són per a gustos colors, no? Com diguem. Molt bé. Però esta és la bàsica. La de tota la vida. Sí. Molt bé. I la horra ja, que no falte. Nada. Quan vols que es quede
ben col·locat, és quan no es queda. Que això té que quedar. Tot muntat. Tot muntat. I ara agarraríem una pinceta per posar-la. I damunt l'acabem en una anxoveta. Netegem un poc el plat. I ja estaria. Això? Ja estaria. Ahí está la elaboración de estas dos coques de daxa que ahora, por supuesto, servirás ahí en la taula, me'n vaig, porque creo que estás esperando, Raúl, para precisamente presentarme estas coques de daxa. Me'n vaig para allá, para el salón. Raúl, espectacular el que ens ha cuinat la teva dona. No me digues. Bueno, quines coques ens ha portat i ens ha fet, ens ha elaborat. Estic desvanit en el que he vist en la cuina i ara estic desitjant que arribi en aquest plat que anem a degustar perquè és tradició i a més, com ho feu així a El Telero, millor dic, sí, mira, ahí està d'hora. Ahí tenim les coques. Bueno, imagina que les hauràs provat a casa, perquè ella te les farà també a casa, no? No, home, tots els dies, no?, perquè porten la seva feina, però la veritat és que és un plat molt tradicional que utilitzem moltíssimes vegades, sobretot aquests dies que plou, que està caigint una ulleta aixina, pareix com que... Sí, que t'apetíssim de casa, no? Com que t'apetirem moltíssim fer coquetes i menjar aixina picaeta. Bueno, que bé, i que elaboració més increïble, i a més que és senzilla, però al mateix temps dona gust i està boníssim, no? Que és el que feu així al Telero, no? Sí, sí. Ja m'ha dit, Dora, que és un negoci familiar, que tens així el teu fill, a la teva dona, què més pots demanar? Jo crec que estàs en un lloc envidiable del centre de Gandia, no? A més. Pues continuar igual, que totes les coses vagin com van i que la família pues continuï en el mateix carinyo que se n'està. Pues si vos pareix als dos, anem a degustar este vin, de Fontanar del Saforins. Anem a obrir-lo primer, que sense obrir-lo no es pot degustar. I a provar estes coques de daxa que ens has preparat, ara. Portaré una copeta. Una copeta per a degustar este vin, que bueno, segur que estarà deliciós i que combina perfecte amb este tipus de coques de daxa, no? Què fas? Olores primer el... A veure, els vins, els defectes més importants que poden tindre els vins s'oloren primer en el suro. Per exemple, si està picat, és a dir, si s'ha fet àcid perquè ha entrat oxigen dins, llavors s'olora molt bé perquè se nota aquesta olor àcida i picant en el nas. I un altre defecte és el que es diu el buchoné o el que està encorxat, que és quan el suro, en comptes de fer olor a net o a olor a vi, fa una olor com a suro banyat estancat. Llavors, quan tu olores això, saps que li ho ha transmitit al vi i no li pot servir al client. I això és una cosa que nosaltres detectem en seguida abans de servir-lo. Després poden haver altres defectes que no es detecten ahir, que ja el client diu, oi, doncs pot passar això o allò. Però això és que són molt importants, se detecten en el nas i ja automàticament t'emporta la botella i la canvies per una altra. Nunca te acostarás sin saber una cosa más, ahora. Bueno, se ho ha explicat Raúl a la profesió. Bueno, anem a brindar, primer, anem a servir. Primer a la cuinera. Molt bé, que se ho ha treballat. És la que ha fet la faena. Ha treballat moltíssim, sí senyor. Després a l'invitat. Moltes gràcies. I ara al mestre d'este telero. I anem a brindar precisament per este restaurant que continua molts anys a Gandia, que és ja molt tradicional i que enhorabona per el que heu aconseguit en estos 17 anys. Salut. Gràcies i ens veiem en un pròxim programa. Així tenim el resultat de les coques de daxa del Telero. In a moment I hung disbelief. The other ring of my wrist is gold. Pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone. I'm remembering the words you told me. Wait, hold on. We'll be together. Take me back where I belong. I want it all.